Recordeu que la mala vella havia deixat en suc de bruc a Caldes? Encara no s'ha fet de nit i s'amaga perquè no el vegin ni el reconeguin. A més, no vol que li posin una multa. És l'únic que no porta mascareta. Intenta moure sigilosament per no despertar sospites fins que es faci fosc i pugui sortir a caçar alguna ànima jove i emportar-se-li el cor. Però, de sobte, algú li crida l'atenció. Eps, tu! No et tinc vist per aquí al poble. Què t'has perdut? Necessites que t'indiqui alguna adreça? No en soc pas perdut jo, No. Moltes vegades he baixat jo a Vila. Des de fa molts anys, i més per aquestes dates. Però aquesta vegada tot és molt estrany, tot. Sí, ja sé què vols dir. Aquests últims temps les coses han canviat molt, oi? No cal que m'ho diguis. La meva mestressa mai havia estat tan enfurismada. Quin mal geni que gasta últimament. Avui m'ha deixat aquí a Vila i m'ha manat que... Què t'ha manat? No res. Ui, quasi se m'escapa. Només que li he d'anar a comprar unes coses per sopar. Ah, molt bé. Doncs aquí al poble tens fleques, peixateries, fruiteries. Pots comprar tot allò que necessitis, tenim de tot. No sé jo, no. La mestressa té uns gustos molt especials. Caram! I què t'ha demanat que vol per sopar, doncs? Vol carn tendra i fresca. Ah, doncs així hauràs d'anar a la carnisseria. Doncs potser sí. Doncs, vinga, va, gràcies i adéu, On vas? Carai, a la carnisseria. Però no hi podràs pas entrar així. Així? Com? Així, sense mascareta. No podràs entrar a la carnisseria si no portes mascareta. Ja li he dit la meva mestressa, ja. No em deixaran pas entrar a la carnisseria sense mascareta. Però ella no m'ha fet ni cas i m'ha enviat igualment. I jo no tinc mascareta perquè no em fabriquen de la meva talla. Tinc la cara que no me la veus, una mica grossa, i ara no et deixen anar enlloc sense mascareta. I no sé com ho faré, no ho sé. Doncs mira, quina casualitat. Acabo de cosir una mascareta talla XXXXXXL per un amic que té la cara així una mica ampla com ara tu, saps? Ara mateix anava a dur-li, però com que et veig en una situació tan complicada, em sembla que tu la necessites més urgentment. He comprat molta roba. En tinc prou per fer-ne una altra pel meu amic. Aquesta te la regalo. Va, agafa-la. Porta. Caram, sí que ets un noi amable i eixerit tu, A veure... Sí que va perfecte. Gràcies. I quina bona olor que fa aquesta mascarilla. Oi que sí? L'he rentada amb sabó de roses que deixa un aroma molt agradable. Ensuma fort. Respira profund i ja veuràs quin perfum. Sí. Fa olor a romaní rosa. I tant. Fins i tot sembla que ho veig tot una mica més de color rosa. En Maurici, que és un noi molt llest, ja havia detectat la presència de l'indesitjable suc de bruc i d'una revolada havia tingut aquesta bona pensada. Sabeu què hi ha a la mascareta? Doncs una essència d'olis i metzines que fan que qui les respira caigui embriac. Avui en suc de bruc tindrà un son llarg i plàcid i segurament somiarà amb elefants de colors. Que bonic és tot! Mira quines llumetes de color! Oi! Avui el poble està més bonic que mai! Deu ser perquè és primavera!
Ja està. Això ja està fent un bon efecte. Mira que espallús. I creure's que li és de menester la mascareta. Però si els gegantons no ens en cal portar. Sort que amb tant de cap i no té ni 4 dits de front. Mira, mira. Quina mosca més bonica, bufona. Oh. Aquest ja està en el seu món. Ara és la nostra. Nens i nenes, no us amagueu més. No cal que patiu per res. En Suc de Bruc ja no us podrà fer res. El tindrem ben embriagat durant un bon grapat d'hores. Veniu, no tingueu por. Aquesta nit podreu dormir tranquils. Va, sortiu a celebrar-ho. I ara, deixem-lo aquí tranquil i que descansi, que dormi la mona. Demà no recordarà res del que ha passat. I aquesta nit de ben segur que tots els nens i nenes de Caldes tindreu un son plàcid i tranquil, perquè ja sabeu que no us heu de preocupar gens ni mica d'en Suc de Bruc. Així doncs, bona nit.